Hola, soc Jaume Gómez Bonamusa de la Fundació Catalunya Estat. Limitacions al desenvolupament en el tema de l'educació. Tenim un tema gravíssim a Catalunya, que és que els nostres escolars han de patir unes condicions poc serioses, que és les de tenir que estar en barracons, que és un tema que pràcticament es pot dir que tenim rècord mundial, perquè només amb 2.000 milions tindríem solucionat aquest tema, els nostres escolars podrien estar en escoles dignes i en canvi han de fer els seus estudis en barracons. La Comunitat de Madrid, per contra, quan acabi aquest curs ja no tindrà cap barracó. Nosaltres tenim 20.000 alumnes en barracons. Aquí no només no solucionem aquest tema, sinó que sembla que ens agrada i anem ja fent pisos i anem adosant pisos en els barracons de les escoles de Catalunya. El mateix passa amb les beques. A Catalunya no arriben les beques que toquen. Hi ha un tribunal, que és el Constitucional d'Espanya, que, tot i que sembla que li fan cas als espanyols només quan convé, perquè en aquest cas va atorgar a la Generalitat la competència en gestió de beques. El Tribunal Constitucional li ha dit al govern espanyol que faci el favor i ha de transferir aquest tema, però el govern espanyol, com sempre té costum, no fa cas a les normes que no li són còmodes i per tant no ha transferit les beques. I es dona una paradoxa, que és que els estudiants catalans a dins del conjunt d'Espanya representen el 17%, però les beques que arriben a Catalunya només són el 8%. L'estat espanyol, com diem, no té per costum complir la llei.